Què passa? El xampat, els treballadors fent coses que no tocaven. The machine looks like it's smoking! No m'ho crec, no em crec les vostres històries. És l'última que us passo. Fa temps que estic rumiant i no sé què treballa el meu pare. Vull colar-me a la seva fàbrica i descobrir què passa allà. Es pot saber què feu? Creieu que això és Hawaii? Poseu-vos a treballar ara mateix. Tot comença a les 3. Veus aquella finestra? Demà ens colarem per allà i farem algunes fotos. D'acord, demà a les 8:30 al parc. No vull entrar en discussió, així t'ho diré de primeres. Estàs arrestat.